Durant 10 dies aquesta serà l'estampa habitual del Llevant. La Conselleria d'Agricultura ha adoptat una actitud combativa davant aquesta conjunció de fongs letals per als ametllers de Sant Llorenç, Manacor i Son Cervera. La idea és aturar això preventiu, els que estan sants perquè no torni a atacar, i a partir de primavera, quan la flor hagi caiguda, i que comenci a saber el seu metabolisme, que serà a partir de març més o menys, donar un altre tractament també preventiu. A la primavera, tal com apunten els tècnics, s'abonarà els ametllers i per aquells irrecuperables, unes 300 hectàrees de les 500 afectades, també hi haurà un pla d'acció. Farem un esforç econòmic des de la conselleria, pagant uns 5 euros per arbre arrabassat i després per la replantació uns 20 euros. Això ens pot suposar una quantitat important. De fet, 600.000 euros és el gruix d'aquesta campanya. Una mà estesa que alleujarà les conseqüències negatives d'alguns afectats que han perdut tota la collita. Per mort de que estàvem malalts dels arbres, s'havia replantat fins ara, doncs encara no en fan, i aquí doncs, estàvem, se li tenia entre 5 i 7 o 8 tonelades i aquest any hi ha hagut 10 sacs. La conselleria assegura que aquest pla també inclourà tasques de promoció del bessó autòcton davant el greuge de la mal americana.